L'ONG de la Pobla, juntos con Senegal por un futuro mejor, organiza un festival per recollir fons per al projecte que s'envolupa al país africà. Serà la Casa de la Cultura i comptarà la participació de diferents grups locals. L'Escola Municipal d'Arts Escèniques, Ball Regional, el grup de gimnàstica rítmica, Artur Balaguer, músics de la Llarbona Big Band i Marisol Venegas, entre d'altres. El preu de l'entrada és de 3 euros que ajudaran els diferents projectes que l'organització té al Senegal. Es feu un taller tèxtil amb les màquines que s'enviaren de la Pobla que dona feina a 33 dones. Ara es vol iniciar nous projectes. Amb els diners d'enguany es vol ajudar a esta escola infantil i també portar personal sanitari a l'ambulatori del barri al que l'ONG dona suport. El festival és el dia 7 de desembre i les entrades es poden comprar al quiosc El Ratxoler, a l'Estan Fina i a la Casa de la Cultura.